boca es tu credo, el hambre es su abrazo. De las primeras palabras a tu primer trabajo. Tu boca nos une, nos da voz. Es el centro de todo tu gran motor. Dispara tus ideas y las pone en valor. Cuidarla es tu legado, nuestro honor. Tu boca és todo. Vitaldent. L'avançament de les eleccions autonòmiques pel proper dia 12 de maig, donat el fracàs per l'aprovació dels pressupostos del 2024, ha suposat que en menys d'un mes haurem d'anar a votar 2 cops, com diem, el 12 de maig per escollir president de la Generalitat i el dia 9 de juny per escollir els representants a la Comunitat Econòmica Europea. El PSC, a través del seu portaveu a Sant Andreu de la Barca, Juan Pablo Beas, ja ha posat en marxa el discurs electoral. Catalunya necessita un president. Catalunya necessita un president amb força, amb il·lusió, amb projecte, amb equip. Aquest govern estava debilitat, era qüestió de temps i jo crec que Salvador Illa ha de ser el proper president de la Generalitat de Catalunya. Miquel Àngel Abril centra la seva reacció en clau municipal. Són situacions que ens afecten a tots, evidentment, sense escapa a nosaltres, i nosaltres veritablement el que estem interessats i centrats absolutament és en el govern municipal i en millorar la qualitat de vida dels santandreuencs i santandreuenques. I que ara per ara les noves aritmètiques que puguin sortir en les properes eleccions són especulacions. El que pugui passar en les eleccions o després de les eleccions, l'aritmètica de les forces polítiques, ho gestionarem i ho entomarem quan sigui el moment. En aquests moments, com et deia, estem centrats en el que tenim, el que ens importa i el que controlem, que és el govern de Sant Andreu de la Barca. Sobre les 2 dates electorals en menys d'un mes, amb el cost que això suposa cada comici, Abril creu que es podrien haver optimitzat recursos. Des d'un punt de vista d'optimització de recursos, probablement hagués estat una bona idea, però nosaltres aquí no podem decidir. Minuts abans que es donés a conèixer que Pedro Sánchez renuncia als pressupostos del 2024, Beas deia això. La política, com sabeu, dona moltes voltes, gira molt, però creiem que no. Nosaltres creiem que un govern socialista a Catalunya no ha de suposar cap risc a Espanya. Unes eleccions també que vindran marcades per la possible candidatura de Carles Puigdemont per Junts. Aquest ja ha manifestat que amb les dates marcades podrà estar en el debat d'investidura.